El llançament màgic d'en Dom, el miratge de neu, és tan poderós que no aconsegueix connectar-lo ningú. Al final, en Dom s'ha d'enfrontar a l'Okiai, una trobada que tots els entusiastes del beisbol esperaven. En Dom llança la tercera pilota de l'Okiai. És un llançament miratge de neu. La pilota desapareix! Strike 3, eliminat! En Dom elimina 6 jugadors seguits. Senyor Okiai, com és que no ha connectat la pilota ni una sola vegada? Senyor Okiai, per què s'ha deixat eliminar per en Dom? S'ha deixat eliminar expressament, oi que sí? Ho ha fet perquè es confiés, no? Ni tan sols vostè pot fer front als llançaments d'en Dom? Ja veig que hi deuen haver poques notícies interessants avui. Si n'hi haguessin, no em perseguiríeu per una història tan insignificant com aquesta. Un moment, senyor Okiai. Esperi. La notícia d'avui hauria de ser el home run de Nara. És increïble de debò com ha aconseguit connectar aquell llançament de cargol. L'hauré d'estudiar i copiar-lo. En fi, bona nit i bona sort amb els reportatges. Sisplau, no se'n vagi. No m'ho crec, no ens ha dit la veritat, segur. No ho sé, em fa l'efecte que amaga alguna cosa. L'eliminació misteriosa. No ho entenc, segur que no s'ha deixat eliminar perquè sí. El batedor, l'Okiai. Sí, a mi també m'ho ha semblat que es deixava eliminar. Passi mal. Corri, senyor Cubata, passi mal. Però què fa? Passi mal. Però quina mosca t'ha picat ara, Dom? Cap, només m'entreno a passar el testimoni. M'han escollit per córrer una cursa de relleu. Passi mal. Ara vostè. Passi mal. Però què fas ara? Ai! No, Déu meu! Obrin pas! En Dom és el relleu més ràpid de tots! Festa! La victòria és sempre pel número 1! Bufa, que gran! O sigui que aquest és el camp on els Giants s'entrenen pels partits, ostres! I que s'entrenen fort! Vinga, més fort! Bé, així, vinga! Sí, senyor, molt bé, senyor. Ara, això sí que és un exterior net. Hola, Dom, has vingut a entrenar? Ben fet, aquí m'agrada, que tinguis interès pel que fas. No, no m'he vingut a entrenar. He vingut a demanar-li ajuda. Ajudar-te? I amb què vols que t'ajudi? Amb això, a fer els deures. No, en Dom encara va a l'escola primària. No jugarà contra els Tigres d'Anxin. No, el partit es juga al camp de Cochin aquesta vegada. Adéu. Anxin, deixa'm pensar. Anxin, aquest lloc em sona. A Fugidera segur que no hi és. Allò ho conec bé. Però de què parleu? No hi anem pas a Anxin. El partit de demà passat el jugarem a l'estadi de Cochin. No parlem pas d'això, parlem de la zona industrial d'Anxin. És una pregunta dels deures d'en Dom. Digues quines ciutats importants hi ha i quins productes es fabriquen a la regió industrial d'Anxin. És massa difícil per mi aquesta pregunta. No la saps? Una pregunta tan fàcil i no la saps? Això sí que em sorprèn, Dom. Què? La saps? Sí que és llest. I és clar que la sabem, oi que sí, Tatsunori? Em vas dir que la geografia era el teu fort. Qui, jo? Però si jo no... Au, vinga, no siguis modest. Fas cara d'haver estat un nen molt llest a l'escola i segur que tenies moltes nòvies. Escolta, Dom, en Tatsunori t'ajudaran tot el que necessitis saber. Pregunta-li el que vulguis. Espera't, Nakat, espera't! T'asseguro que m'encantaria poder-lo ajudar, en Dom, però he de continuar entrenant. La vida és molt dura per un professional del beisbol. Bona sort. No hi ha dret! No m'ho pots fer, això a mi! Tingui, senyor, ara. Sí que em sap greu, jo també he d'entrenar, Dom. Perdona, però jo he d'anar al lavabo. Ah, esclar, ja ho entenc. El que passa és que no saben les respostes. De què serveix ser gran? Si no l'ajudem, farem el ridícul. Però... Em sap greu, noi, però jo no en sé res del Japó. Sisplau, que m'ajudi algú. Estic desesperat. Si no faig els deures, la senyoreta no em deixarà participar a la cursa de relleus. Jo hi vull participar a la cursa, hi vull participar. Au, no t'ho agafis així, home. Però què passa aquí? Com és que no us entreneu? Hola, entrenador Fujita, bon dia. Què, ja has acabat de fer els deures, Dom? No, és increïble. Els seus jugadors són uns incultes del primer a l'últim. Els haurà d'educar. Déu meu, em sembla que és a tu a qui he de començar a educar primer. Escolta, com a càstig per interrompre l'entrenament, hauràs de fer uns deures. Després de jugar el partit contra els Tigers, aquest diumenge juguem contra els Cards. Tu obriràs els llançaments, o sigui que ja pots començar a estudiar l'equip dels Cards. Aquests són els teus deures.
Que estudiï l'equip del CARP, això són deures, no m'ho crec. El dia del partit, quan vegi com llences, sabré si has fet els deures o no. Queda clar? Sí, m'agrada la idea. D'acord, faré aquests deures. Però m'ha de prometre una cosa. Sí, quina cosa? Sí que treballes. Què fas, Tom? Res, els deures que m'ha donat l'entrenador Fujita. Sí, tots mirem d'ajudar. Ha d'estudiar el CARP. Segons aquestes dades, la mitjana de vista dels jugadors és d'1.2 i el nombre de jugadors que porten lents de contacte és... Espera't un moment, Ideo, que m'ho apuntaré. Això és important. La meva mare m'ha dit que mengen moltes ostres. Els agraden moltíssim. El signe del zodíac del seu entrenador és escorpí. Diuen que els homes d'aquest signe solen ser gent molt romàntica. Segons els tècnics, juguen un beisbol molt alegre. Un dels jugadors en Tatsukawa és un golafre. Més a poc, no tinc temps d'apuntar-ho. La veritat, no crec que et serveixi de res aquesta informació. No, jo tampoc no ho crec. Ens ha costat molt obtenir tota aquesta informació. Ara l'has d'escoltar. La senyoreta Tanaka. Dret! Bon dia, senyoreta Tanaka. Bon dia a tothom. Seieu. Escolteu-me, ens han insultat. Sí, ens han insultat. El senyor Oyama de la classe 3 ha dit els teus alumnes són tots tan inútils que és impossible que guanyin la cursa de relleus. Ja veuràs com la guanyarem nosaltres. Ho sento. I després s'ha posat a riure com una lloca. No permetrem que ens insultin. No! Hem de guanyar la cursa de relleus costi el que costi. Molt bé, som els millors! I guanyarem! Delegada, ja heu decidit qui farà l'últim relleu? Sí, el farà en Dom. Som els millors, som els millors, som els millors, som els millors. Perfecte, ara canviarem la classe d'avui per la d'educació física per preparar-nos per la cursa de diumenge. Mireu, pensant-ho bé, farem classe normal. No, al campionat d'atletisme diumenges no hi ha dret. Què tens ara? Què t'ha passat? Que n'arribo a ser de ximple. Què faré ara? El campionat d'atletisme diumenge que ve. Per què? Que no et va bé? No tinc el partit contra els Carps. Sóc el llançador que obre el partit. Com m'ho faré per córrer? Maquiara llança la cinquena pilota. És un fly. Bocada ha quedat eliminat, senyores i senyors. I en aquesta entrada els Tigers no han anotat cap correguda, tampoc. Hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Tenim amb nosaltres com a comentarista el senyor Gawa. Senyor Gawa, què n'opina de l'eliminació de l'OCI l'altre dia? Amb els llançaments miratge de neu d'en Dom? Sí, va actuar com si no tingués intenció de connectar la pilota. L'OCI és un jugador excepcional. Estic segur que si no va moure el bat va ser per algun motiu. És possible que volgués observar la pilota per descobrir el secret del llançament. No m'estranyaria que la propera vegada que s'enfrontin la pugui colpejar. Vol dir? En fi, ja ho veurem. El que és indubtable és que l'OCI és un dels millors batedors, per no dir el millor. Mentre parlàvem, ara anunciat la sortida al camp d'un llançador emergent. Hiromitsu. Vine aquí. Quin nen més preciós que tinc. A qui t'assembles? El teu pare, oi? Per què fas el sord, Hiromitsu? Explica'm què et passa. No em passa res. Si em van eliminar és només perquè no vaig veure la pilota. Em fa l'efecte que em sobreestimen. No em veig capaç de descobrir el secret del llançament miratge de neu. En Dom és un gran llançador. És atrevit i té molta personalitat. No estaria gens mal pensat fer-lo jugar amb el nostre fill. No entenc pas què li passa. No era normal que accepti la derrota tan aviat. No ho havia fet mai. Sí, tens raó. No l'havia vist d'aquesta manera des de feia molt temps. Em té amoïnada. El deu haver afectat molt. Vols dir? En Dom s'ha convertit en un contrincant. I no pararà fins que no descobreixi el secret del seu llançament. El conec molt bé. Quan està d'aquesta manera només té una sola cosa al cap, nit i dia. Estic segura que tard o d'hora connectarà el llançament miratge de neu d'en Dom. I posaria la mà al foc.
digui'm. Com és impossible? No va connectar ni un sol cop al bata i... Oh! Com pot ser que perdessin els 2 partits de pacient? No, ets tu, escolta, però per què em truques tan d'hora al matí? No és pas tant d'hora, ja són més de les 10 ara. Mira, quan juguem de nit no anem a dormir fins tard. No ens fiquem al llit fins a les 2 o les 3. És normal que ens quedem tard. Ho entens? Què? Misteri? Misteri. En Dom es nega a llançar. Hem pogut saber, a través d'una font molt pròxima a en Dom i ben informada, que el llançador dels Giants, el noi del miratge de neu, es negarà a llançar aquest diumenge que ve. Dom, què vol dir això? Sí, és per això que li truco. Aquest diumenge tenim el campionat d'atletisme de l'escola i he decidit no llançar per poder-hi assistir. Que no llançaràs? No! Tothom a l'escola, la mestra inclosa, compta amb mi per la cursa de relleus. Escolta, Dom, tots els seguidors del beisbol del Japó compten amb tu pel partit de beisbol de diumenge. Digue'm, què és més important per tu, el beisbol o aquesta cursa, La cursa de relleus. És una broma, no us preocupi, també llançaré. He de llançar perquè l'entrenador Fujita m'ha promès que si elimino 3 jugadors seguits m'ajudarà a fer els deures. Senyora Gata, escolti, no li passa res. Ja saps com li diuen algú com tu? Un miserable, un mal ànima, un escorcó, un mala bèstia. Escolti! Li he de penjar, he de fer una altra trucada molt important. Passi bé! No el suporto! T'hauries de quedar tota la vida a l'escola! D'acord, Dom. Us desitjo molta sort i espero que guanyeu la cursa de relleus. Quan s'acabi vine corrents a l'estadi per això. Moltes gràcies, entrenador Fujita. Ara que val més que deixem córrer el tracte que havíem fet tu i jo. Després de la cursa de relleus estaràs tan cansat que és impossible que eliminis 3 jugadors. Ah, sí? I qui ho diu, això? És impossible. Què? Dubta de mi? No diguis res fins que em vegi llançar. I el tracte continua en peu, m'entens bé? És la manera de tractar amb ell, fer-lo enfadar. Ho aconseguirem, som els millors. La classe de 5è primera guanyarà. Sí, i a més, deixaré l'entrenador fugit amb un pam de nas. Som al començament de la 5a entrada i els Carps són al bat. Els Giants guanyen per 1-0. El rumor que corre per l'estadi és que en Dom no llançarà avui. En Mizumo llança la primera pilota. És estrany. Com és que en Dom no és a la banqueta? Vinga, som-hi, més fort, endavant! Es pot saber què feu? Se suposa que heu de guanyar. És que ja no us en recordeu o què? No ho volíem fer! Vinga, fort! Endavant, nois, que ja en teniu, vinga! Classe 5-1, classe 5-1! L'ha connectat. És un altre hit. En Mizuno passa per moments difícils. El proper batedor dels Carps és Logawa. El batedor s'arma i llança. Un simple a l'exterior centre. Tenen un corredor a primera i una segona. Els Giants tornen a estar en una situació ben difícil. Deuen trobar a faltar molt en Dom en aquests moments. La pròxima prova serà la cursa de relleus. Per fi, Kaori Dom, ara us toca a vosaltres. D'acord. La pilota ha botat malament. Quina mala sort per en Saiko, el segon llançador. Al començament de la novena, els Giants guanyen per una correguda. Un home run giraria el marcador. Els Giants es troben en una situació compromesa. No, t'has d'afanyar! Què? Els Giants ho passen malament! De veritat? Aguanteu, que ara vinc! Preparat? A punt? Corre, corre! Va, Kaori, més de pressa! Gairebé passa per boles. Els Giants tenen l'oportunitat de posar-se al davant. Corre, Santa! Vinga! Oh, un robatori doble! Corre, Santa! Cap eliminat amb corredors a segona i tercera. Teniu corredors a segona i tercera! Vinga, corre! Què espereu per treure en Dom? Juguem en Dom! Entrenador Fujita. Tranquil, que vindrà. Corre, Yuki, corre, corre! Vivos! Bola! Basa per boles. El tercer llançador Sumi no troba la zona de strikes avui. Corre, Dom, corre!
Què hi ha? El partit es posa emocionat. Ei, qui ha deixat el ventilador aquí? No veieu que només feu que aixecar pols amb el vent? El vent? Esclar. Corre, Dom, puja! No puc, vaig més de pressa, sí. Si no ho veig, no m'ho crec. Com al començament de la 8a entrada, els Giants guanyen per una correguda, però els Carps tenen l'oportunitat de posar-se al davant. Les bases estan plenes, el batedor en Kobayakawa i el compte 3-0. Els Giants tenen problemes greus. No vindrà. Tom, per què ens ho fas, això? Llançador de relleu, en Dom Sinjo. És en Dom! Ha arribat en Dom! Ho veu? Ja sóc aquí. He complert la promesa. Tom, llançador, sí jo. Tom, treu-te la cinta del cap. Està a punt, senyor Kobayakawa? Et veig molt cansat, Menut, i el compte és 3-0. Ho tens malament. No pots cometre ni un sol error. És veritat, estic molt cansat, no em queden forces. Segons el que diu aquí, en Kobayakawa porta lents de contacte. Senyor Kobayakawa, havien caigut les lents de contacte! Què? Ei! Marrec del dimoni! Estem signe del seu dia que és esportiu. Deu tenir molt mal humor. Cal només que facis els llançaments molt seguits. Ves que bé. Què? Estrany, no! Ara el miratge de Déu! Eliminat! És el dia màgic d'en Dom, un altre batedor eliminat. És increïble. Som al començament de la 9a entrada. Podran mantenir l'avantatge d'una correguda als Giants? En Dom llença la pilota, ha desaparegut. El batedor fa un cop a l'aire. Ja ho tinc. El vent. Un altre! Quants jugadors pot eliminar en Dom? Els Giants han guanyat! Dom, et felicito. Mantindré la paraula que et vaig donar. T'ajudaré a fer els deures a partir d'ara. Vista! Deixi'm donar-li un consell d'amic per això. La pròxima vegada que em vulgui posar deures per fer, que no siguin tan fàcils com aquests. Maleït poca vergonya. Què tens? En què penses, Okiai? Tatenami, quan tornem a jugar contra els Giants? Doncs el dia 10 de juny al Tokyo Dome. Doncs el 10 de juny connectaré un home run en Dom. T'ho asseguro. Eh?